aneu per l'audir, si voleu. Jo em sembla que l'any que ve m'apunto, Perquè només perquè em faci un petó a aquesta regidora d'esports ja val la pena apuntar-se, Un aplaudiment per tota aquesta colla. Hi ha algun dia que surti d'allò que veus, home, ja fa sort, i surt. Movent. En segon lloc, Olga Clos Rigual. I en primer lloc, Anna Bello Requesens. Hi ha un lapsus. La número 8 és Anaïs Rodríguez. Pum! En segon lloc, Pere Joan Roig. Pilla l'ampolla. Pere Carretero. Si la voleu obrir, doncs mira, no estaria de més,